Per què en alguna època de l'any, perdona, no sé si ho saps, però les gavines pien i en altres èpoques... Pien. No pien. No crec que es digui piar, això. Pregunta sensacional. Jo crec que en aquests moments a tota la televisió europea ningú ha posat aquest nivell. Per què pien? Vas a trobar la teva medicació. És que és bestial. I a més, molt d'hora, eh? Molt d'hora. Per què les gavines, que ja dius tema, bueno, ucranianes, algunes pien i les altres no? Hòstia, tu, quin tema capdalt per la civilització. Ara que segur que tothom parat, baixant del tràfic. Què ha passat, què ha passat? Ostres, contesta! Contesta! I vols dir que no deu un piar més pel tema de l'aparellament o això? Perdona, Alois, que t'ho he preguntat perquè ho desconec. Però serà el verb piar... Ho desconec, però hi ha èpoques que pien i altres... Perdó. Perdó, perdó. Jo no li vaig la gràcia. Així, així no podem seguir, perquè ara, més a més, m'està dient que has de dir piulen. Escolta, els lingüistes s'han posat ràpidament en contacte amb nosaltres per dir que no pien, sinó que craquegen. Que piulen. Craquegen. Craquegen. M'acaben de dir piulen, no? I d'una cosa i d'una altra. Però en el cas, em sembla, ho lamento, però en aquest cas això és secundari, totalment secundari. Jo, perdoneu, eh? Necessito 2 minuts de publicitat, sisplau. Ajudeu-nos, control. Estan plorant tots.